tots, Xavier Sabaté i Bard, president del grup parlamentari socialista, diputat per les comarques de Tarragona. És la meva segona legislatura al Parlament, per bé que la primera només hi vaig ser un mes, i visco a Tarragona des de fa molts anys. Avui som aquí entre Constantí, Reus i Tarragona, un triangle fantàstic del Camp de Tarragona. Ens ho ha de dir la veu tremolosa i trista d'un campanar. Aquesta és la meva capsa. I aquí hi ha els meus orígens. Jo sempre dic que vaig néixer olorant vi, Garnatxa, perquè la vivenda que teníem amb aquest senyor, que és el meu pare, que va néixer l'any 19 i que per tant ja hem fet 93 anys, doncs vivíem en una vivenda on baix teníem el magatzem, el celler del vi. Llavors fèiem molt de vi i el veníem al detall, no?, a una taverna que teníem al poble, a Flix, i hem vingut aquí, en aquestes vinyes, de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, per recordar d'on venim. Ell sempre diu que venim de la terra, i que hem de tornar a la terra. Crec que aquesta activitat és absolutament fonamental per donar-nos a conèixer també internacionalment. Catalunya té necessitat d'aquesta projecció externa que a través d'aquests productes de tanta qualitat podem oferir al món. Aquesta obra de Chopin, que són els preludis, són les que em van fer estudiar el piano ja de gran, perquè de petit preferia jugar a futbol. Jo vaig aprendre música també assegut als genolls del meu pare. Ell m'ensenyava les primeres lliçons de solfeig i d'allí ja vaig passar gairebé immediatament a l'Orfeó de Flix, amb 4 o 5 anys. L'Elisabet abans havia estat alumna meva quan jo feia de mestre i ella era petiteta. I ara ella m'ensenya música, que és com un miracle, quan surt una peça i surt molt bé. I quelcom que estimo, doncs els castells. Us he portat a la seu de la colla dels Xiquets de Tarragona. Per mi és la millor colla que hi ha a Catalunya. Això ho dirà tot castellà de la seva, però per mi és la millor des de fa molts anys i des de fa uns quants, no tants, doncs hi prenc part activa, normalment com a lateral, en els castells de 8 i de 9, i si no, on me mana el cap de colla. Aquí es conjumina de tot, seny, rauxa, solidaritat, alegries i penes, barreja de cultures, de gent de diferents professions, i tots junts per fer un gran objectiu, que és un castell, que és una obra efímera, dura poc, però quan s'acaba, doncs l'esclat de joia és indescriptible. L'any 83 vaig començar sent regidor i he estat parlamentari a Madrid i diputat i senador. Després també delegat del govern, quan ja vam governar els socialistes a la Generalitat, conseller durant 6 mesos de governació. El fet de ser nomenat des de fa poques setmanes president del grup parlamentari socialista doncs ha significat un canvi bastant brusc, diria jo, no?, en la meva trajectòria, perquè durant els últims 2 anys havia estat fent de diputat, però passar a ser president del grup doncs era una responsabilitat gran. Estem en plena era de la globalització i, per tant, ja no serveixen els vells estats ni tampoc les nacions com les veníem pensant fins ara. I, per tant, apostem per aquest nou marc de relacions inspirat en el nostre federalisme, que s'ha d'actualitzar perquè, per encarar els nous reptes del futur, hem de construir entre tots una nova realitat. Nosaltres apostem per un catalanisme plenament al servei dels ciutadans, que lluita per els seus drets, que és un catalanisme social que aposta per tots aquells serveis que estan en aquests moments en perill i que havien vingut considerant que eren els que constituïen l'estat del benestar. Tota la meva història i la història de Catalunya. Jo li regalaria una capsa al senyor Artur Mas, on hi hagués més preocupació pels catalans i les catalanes que no pas la que ha tingut fins ara.